Soc Rafael López, diputat del Partit Popular de Catalunya al Parlament de Catalunya, i avui, malgrat que sóc de Gràcia, us he portat a casa meva, a Diagonal Mar, a Nova Barcelona. Jo no sóc una persona de mar, mai hi he estat, però des que visc aquí he après a estimar el mar. Quan comença a sortir el sol, que veus brillar el mar, aquesta brillantor, em dóna molta força. Les primeres gavines, i és com un retrobar-se amb la vida un cop et despertes amb molta placidesa, amb molta tranquil·litat, fins que la ronda s'omple, clar. Jo crec que Gracienque és una marca particular de ser de Barcelona, és una forma de ser barceloní, ser gracienc, no? Gràcia té tot l'encant, jo crec, de les viles antigues, però alhora té l'encant d'estar a una ciutat cosmopolita oberta com és Barcelona, que no és tot el cosmopolita i oberta que a vegades ens creiem, però que sí que anem al camí i l'hem de construir. Al Parlament de Catalunya també sóc el diputat del Partit Popular responsable de la ciutat de Barcelona, amb el qual també em permet demanar a la Generalitat que s'ocupi d'aquesta projecció internacional que es mereix la ciutat. Autors internacionalment reconeguts que han exportat la imatge literària de Barcelona i Catalunya arreu del món. Es separen perquè ja li posen amb asterisc. Jo estic a la Comissió de Benestar Social, estic a la Comissió de Cultura, Comissió de Cooperació i Comissió de Joventut. Aquesta legislatura porto polítiques socials i crec que sí que hem guanyat amb això, no? Hem guanyat amb el debat, hem guanyat amb les coses concretes que afecten realment a la gent. Vaig estudiar Sociologia i vaig estudiar Ciències Polítiques i aquesta és la meva vessant professional. De les ciències socials. I jo crec que, i jo tinc la meva ideologia, sóc liberal. Però escolti, en liberal, això neoliberal sí. És respectable, és una ideologia. A banda del Parlament estic muntant una empresa i res, esperem que funcioni. Una de les coses que més ens molesten de l'administració pública moltes vegades, no? I també a vegades de la feina de diputat, és com tots els terminis s'allarguen moltíssim, no? Jo crec que primer hem de facilitar la vida a la gent, menys burocràcia, assegurar serveis universals en allò que és més important per recolzar la família i també un llenguatge clar i entenedor. Jo a vegades veig debats aquí al Parlament que no són del meu tema i jo no entenc res. No entenc absolutament res. Primer perquè parlen dels problemes seus, és a dir, del problema de que quan tu governaves, quan jo governo, etc. I després perquè fan un llenguatge que està absolutament llunyà del llenguatge que parla la gent, no? Jo crec que hem d'assolir que la gent parli de la política perquè l'entengui com parla del futbol. Quan estem agobiats el que ens passa és que estem internalitzant tot el que ens arriba i pensant en el futur i allò, i tot sempre negatiu, no? El que et permet fer a l'esport és tens el cos descansat i deixar fluir, no, les coses, i donar a les coses la importància que tenen. I res, després m'agafo tot això, com l'ara la bicicleta aquella que va per allà, m'agafo la vista i cap al Parlament, que està darrere de les torres aquelles. Si no pots anar al gimnàs, vas en bicicleta, i també és una forma d'admirar el paisatge amb tranquil·litat, de no estar pensant en problemes de feina, sinó dedicar-te simplement a observar, no? Algú pot creure que els gats són una afició, no, els gats són una passió. M'encanta el seu esperit independent i sobretot que, malgrat ser independents, són molt carinyosos. Així. I ara llavors el que faríem és posar això aquí, posaríem això aquí i llavors això ja. No et dic el somni, però la meva professió ideal seria escriure per una editorial de viatges, llibres sobre viatges. És el quadern de viatges. Aquí m'apunto, tampoc són temes personals, però aquí m'apunto doncs, el que vaig veient, el que vaig sentint, una mica tot, no? Jo quan puc viatjo, m'encanta. Primer perquè dones més valor al que tens a casa i després perquè també relativitzes molt el que tens a casa. Jo sóc dels que pensa que el nacionalisme es cura viatjant, però també que dones més importància al que tens, no? El groc, el que passa que per vestir el negre, perquè és més elegant. No hi ha res impossible. Jo és que soc molt tímid. Jo en qualsevol moment, a vegades parlar davant d'una càmera, per mi és un moment molt ridícul. El dia de Nadal soc molt feliç. Seguir sent com soc.